El meu pare. Doncs escolta, la Pastor no estava en lloguer a Sant Cugat. Ell va pensar, això és fantàstic. Va fer un cotxe, era vegada, xan-xan, el vaig estar en Cugat. La festa començava molt tard, no sé, a les 12 de la nit, a la 1 de la nit, i ja. I ho va fer per l'autopista. Barcelona Sant Cugat, autopista, perquè era un lloc potser d'insegur, més recte, que va treure el carnet de conduir, i la veritat s'havia de ser cal. Però la festa es va acabar cap allà... Ell va marxar, va decidir marxar cap allà a les 7 del matí. I no anava molt serè, la veritat. Festa i tenia beguda, etc. I abans, la veritat és que a les 7 del matí, abans de ficar-se dins del cotxe, va pensar en la possibilitat d'arribar amb tren. Deixar el cotxe a Sant Cugat i agafar el tren i un altre dia, quan estigués més serè, doncs passar-lo a recollir. Però, què carai? No acabava d'estar-ne de conduir. S'havia de demostrar ell mateix i als altres que era un bon conductor. Amb la qual cosa es va ficar dins del cotxe a les 7 del matí, poc serè, amb un dia que era una mica, aquella hora encara hi ha una mica de boira per la carretera. Això sí, va decidir que en lloc de tornar per l'autopista com havia fet a l'anada, aquesta vegada agafaria la carretera de la Rabassada. És una carretera, no sé si la coneixeu, no he sentit parlar, amb molts revolts, però ho va fer expressament perquè va pensar els revolts em faran estar despert. Si agafo la carretera, l'autopista, tot recte, trompa segura. I per tant, aniré així i segur que això em mantindrà alerta a poc, No correré. Peu al freno si convé i poc gas. I sí, es fica dins del cotxe i comença des de la casa de Sant Cugat, enganxa la carretera de la Rabassada, primer revolt, segon revolt, bé, tot bé. Semblava que aquest núvol que ell portava dalt del cap el tenia ben controlat. Quart revolt, potser un dels més marcats d'aquella carretera, i li sembla veure entremig de les boires algú. A les 7 i pocs minuts del matí, i ho va trobar estrany. Però va aturar, vull dir, va aminorar una miqueta la marxa i es va posar a la banda dreta de la carretera per veure si realment aquella ombra que li havia semblat veure era certa. I efectivament, hi havia una noia que estava fent autostop. 7 i pico del matí, d'un diumenge, una mica raro, i ara ell, què passa? Li obre la porta del cop i li diu, passa, on vols anar? I ella diu, a casa meva. I ell li contesta, és que si visquessis a l'altra punta del món també t'hi portaria. Ja t'ho avisaré quan sigui l'hora de parar. I s'asseu al seu costat. I ell torna a posar el cotxe en marxa, lentament, control, no passa res, estic serè, porto una noia al costat, no la conec de res, però jo controlo. Bé, jo controlo fins que deixes de controlar. Aquell núvol, va anar fent el seu efecte, la noia que tenia al costat, ell no se la mirava molt bé perquè clar, ell tenia clar que havia de mirar a la carretera, però de tant en tant es girava una miqueta i li veia un perfil deliciós. I amb aquesta combinació d'elements, doncs el peu del gas va tenir més importància que el peu que portava el fren i va anar accelerant i cada vegada anava més accelerat. I no sé si ho coneixeu bé, però la carretera aquesta de la Rabassada té un punt que hi ha un revolt que és tan marcat que fins i tot li diuen el revolt de la paella, que fa una giragonsa terrible. I al començament del revolt de la paella se sent un soroll intens, important. Ell, que ja no sabia si havia d'apretar el peu del fren o el del gas, estava certament bastant descontrolat. I a més, a ella la tenia al costat i no sabia ben bé. I aquell soroll li va fer l'efecte que estava entrant dintre un túnel, però esclar, la Rabassada no tenia cap túnel, i llavors se li van descontrolar tots els elements que fa que tinguis el control, fins que va sentir que la noia li tocava el braç així i li deia «Para, que he de baixar!» I aleshores ell no sabia si
I en aquell moment, del revolt aquell enorme, el revolt de la paella, li surt un camió enorme, tan gran, que ocupava el tros que li tocava a ell a la calçada, però també ocupava el tros que ell, com a cotxe que venia en direcció contrària, hauria hagut d'ocupar. I aleshores ell, que ja no controlava els peus, no controlava res, es va arrapar al volant, va amagar el cap i només va poder pensar una cosa: que passi el que hagi de passar. I el que va passar va ser el camió. Arrenet del cotxe, tan arrenat que fins i tot li va agafar i li va fer una bona marca al cotxe. I quan ja el soroll del camió estava molt allunyat i feia estona que havia passat, ell es va atrevir a aixecar el cap, a deixar una miqueta al volant i a mirar al seu costat, on hi hauria hagut d'haver la noia i no hi havia. Sí, però ell no havia sentit, clar, és veritat que aquell camió havia fet un soroll molt fort i clar, no he sentit ni el sotrac de la porta del cotxe que s'obria, que es tancava, la noia ha sortit, no ha sortit, què ha passat? Total, va entrar en una depressió tan terrible que quan va tornar a aixecar el cap es va trobar estirat al llit de l'hospital. Estava a la a la Vall d'Hebron, que és l'hospital més proper de la carretera de la Rabassada. I allí va estar 3 setmanes en un estat de semi-inconsciència, quan obria els ulls més o menys controlava, però quan tancava els ulls li venia la imatge. Algú de vosaltres ha tingut alguna vegada un accident o ha estat a punt de tenir un accident o ha tingut un camió? No. I aquella escena, el moment terrible en què l'accident pot ser que passi o que no passi, no et ve, si tanques els ulls, sobretot al principi, et torna a venir com si fos un malson, es repeteix, és bastant horrible. Doncs aquest noi li va passar això, que quan tancava els ulls es repetia i només de tant en tant sentia com si, perquè no és veritat, algú li tocava el braç i li deia para, que he de baixar. Aquelles 3 setmanes van passar i ell finalment va superar la depressió que li havia provocat aquell pseudo-accident i va poder sortir de l'hospital. I la primera cosa que va fer després de la sortida de l'hospital va ser voler tornar a Sant Cugat per la Rabassada, però a peu. Va fer el camí des de Barcelona i el seu objectiu era si podia trobar aquella noia a partir de la qual, o gràcies a la seva intervenció, es va poder salvar de l'accident que li havia costat la vida. Però la carretera de la Rabassada l'heu passat alguna vegada a peu? No. És una carretera que no hi ha molta gent. Ara hi ha molts ciclistes, però gent que passegi a peu, relativament poca. I la poca gent que ell podia trobar, doncs no li sabia donar raó d'aquella noia. Clar, ell tampoc podia donar moltes. Només podia dir, busco una noia que té un perfil deliciós. I li van dir, vale, molt bé, d'acord. I això ho anava dient a una persona, a l'altra que també anava trobant, i finalment, quan ja estava una mica cansat de preguntar a la pobra gent que trobava a la carretera, el va aturar una parella de la Guàrdia Urbana. I ell es va sentir una mica incòmode, va pensar, no estic fent res més que preguntar a la poca gent que passa per aquí si coneixen una noia, si han vist mai una noia amb un perfil d'aquestes característiques. La Guàrdia Urbana el va posar a part i li van començar a demanar detalls de la cosa que estava preguntant. I ell va explicar el que sabia. Una noia que s'havia perdut, que no recordava la cara perquè tot era molt boirós, que tenia un perfil deliciós, que en un moment determinat havia sortit de la carretera quan ell havia estat a punt de xocar contra un camió. I aleshores la Guàrdia Urbana es va treure, sabeu que tenen aquells blocs que són com electrònics, que són els fatídics que posen la multa i tot això, i va pensar, ja està. Ara a sobre, després de 3 setmanes d'haver tingut això, a sobre em carregaré amb una multa. Però aleshores el carnet aquest electrònic van clicar i va sortir una pàgina on hi havia tot un llistat de noms. Li van ensenyar i li van dir, ets la persona 184 que passa per la carretera de la Rabassada en 3 anys
preguntant per una noia d'aquestes característiques. Aquesta noia no existeix. Aquesta noia t'ha salvat la vida. Gràcies a aquesta noia que no existeix, tu ara i aquí pots passar per aquesta carretera i ho pots fer a peu i quan vulguis ho pots tornar a fer en cotxe. I quan m'ho estaven explicant, em van dir que aquest noi va tenir una commoció tan gran que va tornar 3 setmanes més a l'hospital perquè no s'acabava de creure què és el que li havia passat. I això, com a la Gina, m'ho van explicar de fonts fidedignes. És a dir, això t'ho explica algú que trobes pel carrer i que no coneixes i que això li dius, ja, home, i un sopar d'abril també. Però quan el que t'ho explica és una amiga teva, què? Jo ho vaig creure.